Bon dia, bona tarda. En l'últim vídeo segurament vau veure que de temps del futur en anglès no n'hi ha només un, n'hi ha tres. Doncs bé, en aquest vídeo vam prometre que parlaríem de quan utilitzarem cadascun d'aquests temps verbals. Recordem que el número 1, que li vam dir el futur general, el futur bàsic, el futur simple, és will. Number 2 is be going to. And number 3 is, sorprenentment, the present continuous. Ho faig així de manera abreviada. Doncs bé, quan parlem del futur, en realitat, el que estem fent és anunciant decisions que hem pres sobre què és el que farem en el futur. Estem fent prediccions sobre el que passarà o estem parlant de coses en les que està ja tot pràcticament decidit, l'hora, el lloc i la cosa que farem. Comencem per decisions. Molt bé. Doncs depèn. Si les decisions estan fetes en aquest mateix instant, el que jo diria instant decisions, s'utilitza el will. Per exemple, esteu a casa. La vostra àvia està asseguda al sofà i al seu costat hi ha el telèfon. I el telèfon sona. I la vostra àvia no hi arriba. Tu estàs a l'altra punta de l'habitació i li dius "Don't worry, Grandma. I will pick up the phone." Diu, ja l'agafo jo. I will pick up the phone. Pregunta. Aquesta decisió d'agafar el telèfon l'has pres en aquest instant o l'havies premeditat feia dies o setmanes que estaves planejant aquest moment? Si ets una persona de sentit comú, acceptaràs com jo que és una decisió que has pres en aquest instant. Normalment aquest tipus de decisions s'expressen amb el will o el trobarem també d'aquesta manera. I'll pick up the phone. I will pick up the phone. Però s'entén, oi? Que això és una decisió instantània que no podia haver estat planejada mai. En canvi, hi ha altres tipus de decisions que estaven ja preses abans. Before the time of speaking. Before the time of speaking. Abans del temps de parlar. Abans d'ara, vaja. Amb aquestes decisions, el que nosaltres utilitzem és el be going to. Posem un exemple. Alguns de vosaltres estareu estudiant batxillerat i la vostra intenció, la vostra decisió de què és el que fareu quan acabeu el batxillerat, per molts de vosaltres serà anar a la universitat. Així que podríeu dir when I finish batxillerat, poso així, val? I'm going to study, i aquí inserteu el que vosaltres vulgueu. Biology, per exemple, at university. When I finish batxillerat, I'm going to study biology at university. És una decisió que has pres ara? Home, jo diria que no. Jo diria que aquest tipus de decisions es prenen amb prou temps, amb suficient temps. És una decisió que segurament ja l'has pensat. És possible fins i tot que t'hagis informat de quina mitjana necessites per entrar en aquesta universitat o en aquella altra on també fan biologia. És una decisió que no és instantània, sinó que és premeditada. Per aquesta manera, o per aquesta raó, when I finish batxillerat, I'm going to study is correct, però si diguéssim I will, semblaria que és una decisió que no tens clara. Segurament hauríem d'esborrar aquesta part d'aquí. Semblaria una decisió poc clara que t'han preguntat, escolta'm, i tu què voldràs estudiar quan acabis el batxillerat? I tu agafes uns daus, els tires i
veure què surt. Vaja, doncs ha sortit biologia. Doncs I will study biology at university, com si fos una mena de decisió que es presa en aquell mateix instant. Com que la gent normalment, per parlar dels seus projectes vitals, no parlen així, doncs nosaltres ho deixem estar i considerem que la millor manera d'expressar el que tu vols estudiar a la universitat serà amb el be going to. De fet, nosaltres podríem dir instant decisions will. I podríem dir future plans, plans del futur, future plans, o future intentions, amb el be going to. Si voleu, ho podríem expressar així. El que passa és que això ens portarà problemes després quan parlem dels arrangements. Jo prefereixo dir-ho així. És una decisió que has pres ara en aquest instant o és una decisió que ja tenies una mica madurada d'abans? Anem a aquesta banda. Prediccions. Si la predicció, if the prediction is general and it can happen in the future, or maybe it doesn't happen, we don't know. En aquest cas, utilitzem el will. Són les prediccions que fem normalment, perquè normalment quan parlem del futur no sabem si allò passarà realment o no. En aquestes utilitzem el will. Sempre m'agrada parlar, i no sóc futbolero, de qui guanyarà la Lliga aquest any. I don't know who is going to win the Spanish League this year, the Football League. Però, com que jo sóc del Barça, doncs podríem dir I think that Barça will win the Spanish League. Insisteixo, en l'època, o en el moment en què estic gravant aquest vídeo, que estem al novembre, és impossible predir qui guanyar-la. És una predicció en general, que potser passa o potser no passa. Gairebé que és un desig. En aquests casos utilitzem el will. I fixeu-vos que serà bastant probable que vagi acompanyat d'alguna expressió de l'estil I think. Em penso que, perquè no deixa de ser una predicció molt en general, molt de les que pot passar o potser no passarà. Un altre exemple seria els cotxes elèctrics i el futur. A veure, els cotxes elèctrics acabaran imposant-se, però si jo parlo del 2030, jo podria dir in 2030 all cars will be EVs, electric vehicles. Podria dir in 2030 all cars will be electric. Però realment ho sabem si el 2030 tots els cotxes seran elèctrics? Potser només es venen elèctrics, però encara hi haurà en circulació probablement molts cotxes de combustió. Per tant, no deixa de ser una predicció general que potser passa o potser no. Anem ara al segon tipus de predicció, perquè hi ha un tipus de predicció que no s'expressa amb el will, sinó que és les prediccions based on evidence. Sí, hi ha algun tipus de predicció que saps que passaran sí o sí. Si tornéssim a l'exemple del futbol, el teu equip, posem per exemple que és el Barça, va guanyant 4-2 i queden 5 minuts pel partit perquè s'acabi i és l'últim partit de la Lliga i si el Barça guanya la Lliga serà pel Barça. Llavors, basat en l'evidència, basat en el que és comú que tothom accepti que 2 gols amb el Barça jugant-se la Lliga en només 5 minuts, que podria passar de tot, com sempre, però jo diria que és clar. Llavors podríem dir en aquest cas que sí, que el Barça guanyarà la Lliga.
Podríem sentir els comentadors, i en aquest cas, quan és basat en evidència, el que fem servir, que no ho he posat, és el be going to. Passa is o passa a going to. Mal exemple. Win the Spanish League. Dic mal exemple perquè el Barça podria ser Barça és si el consideres que és un equip, o Barça A si consideres que l'equip està format per 11 jugadors i que per tant és plural. Mal exemple. Però s'entén el que vull dir. No volia posar l'altre exemple que normalment faig servir a classes però ja el posaré. Una dona gran de 80 anys que està creuant la carretera. Aquí tenim la carretera and we have the old lady here. Aquí tenim el pas de vianants. Vale? I la pobra senyora va a poc amb el seu bastó. Fixem les ulleres. I per aquí està passant un cotxe a 100 km per hora. Tu podries fer la previsió. La dona, a més, està mirant cap a l'altra banda. That the car is going to run over the old lady. El cotxe atropellarà a la dona. És una predicció en general que potser passa o potser no. Home, basant-nos en l'evidència i en el que tothom coneixem del món, de que una dona gran no té molts reflexes, que a més està mirant cap a l'altra banda, i que aquí hi ha un cotxe que hauria de circular com a molt a 40 o a 30 km per hora, i està venint a 100. En aquell instant diu, ai, que l'atropella. És això que diríem, ai, que l'atropella. Doncs això ho podríem dir en anglès, oh, no, it's going to run over the old lady. I això ho diríem, basat en l'evidència. Últim exemple, i que tothom l'entendrà, t'has preparat molt bé un examen, a més, d'alguna manera poc ètica, t'han arribat les preguntes que farà servir el professor en l'examen i tu, amb tota la confiança i autoestima del món, et gires cap al teu company i li dius I'm going to pass this exam, this test. Aquest examen jo l'aprovo. I'm going to, basat en evidència. Si diguéssim I will pass this test, no deixa de ser una intenció, una predicció que potser passa o no, però basat en el que us acabo d'explicar és molt clar. I'm going to pass the exam. Molt bé. Anem a l'últim, que és el més fàcil i el més difícil alhora. Diem que és el més fàcil perquè no té competència. Quan hi ha un arrangement, només fem servir el present continuous. I la pregunta és, què és un arrangement? Un arrangement és una cita, és un pla que fem que no es pot tornar enrere, que no es pot cancel·lar. De manera... Recordem que quan diem que una cosa no es pot cancel·lar, tot en el món es podria cancel·lar, tot. Però hem de tenir sentit comú. Parlem d'un arrangement, una cita, quan segurament sabem en quina hora és, segurament sabem on és i segurament sabem quines persones estan implicades. Els típics exemples són visites al metge, que seria I'm visiting the doctor. I per acabar de remarcar que és clar, podríem posar 3, solen tenir a quin lloc o en quina hora es farà el pla aquesta cita, arrangement. O seria, per exemple, the leaving... Ui, que malament que ho he escrit, perdoneu-me, són les presses, The leaving for Paris tomorrow. Marxen cap a París demà. Llavors, si és la frase The leaving for Paris tomorrow, jo què entenc? Doncs que ja han comprat els tíquets, perquè els bitllets d'avió,
o d'autobús, del que sigui, que ja saben a quina hora marxaran, a quina hora arribaran, saben d'on sortiran i cap a on van, saben qui va en aquest viatge, és a dir, està tot preparat i, com he dit abans, ja no hi ha marxa enrere, per suposat, el que dèiem abans. Sempre és possible que algú digui, però a l'última hora podria haver-hi un huracà i cancel·lar-se l'avió. Sí, o podria haver-hi una vaga imprevista, o podria haver... Sempre poden haver coses, però sentit comú, tots vivim en aquest món, val? Tots sabem com funcionen les coses i tots sabem que això que estàs dient no es pot aplicar per funcionar en el món. Parlem de cites, doncs el que tothom entén una cita en el món que trepitges cada dia i no en el món de les excepcions que alguns a vegades esteu obsessionats en trobar. Les excepcions, que n'hi ha, deixem-les per un altre moment i guardeu-vos les forces per quan les haguem d'aprendre. Per tant, resum. Future tenses in English, general future or simple future simple will, be going to, number 2, and number 3 is the present continuous. When we make a decision, if it's an instant decision, we use will. I will call you later. If it's a decision or a future plan or an intention that you made before the time of speaking, we use be going to. Com en l'exemple, when I finish school, I'm going to go to university, I'm going to study biology. Prediccions, depèn. Si són prediccions that maybe happen, maybe they don't happen, we use will. But if they are based on evidence, if they are based on what we know, what we can see, what we can hear, then we use be going to. And finally, arrangements. Vam definir els arrangements o els appointments, també podríem dir els appointments, com a les cites, aquelles en què l'hora, el lloc o la gent implicada doncs, estan clarament definits i normalment en condicions normals no hi ha marxa enrere. In these cases, when we're talking about arrangements, appointments, we use the present continuous, com en l'exemple. We're leaving for Paris tomorrow. Demà marxarem cap a París. O demà marxem en present cap a París. Espero que hagi estat clar i en els propers vídeos veurem altres tipus de futurs que es poden utilitzar per acabar de refinar el tipus de futur que hem d'expressar.